mateix Madrid d'aquesta manera, tant a la càtedra d'estudis marítims com a l'Ajuntament de Palamós i el Museu de Palamós, amb el qual esperem fer feina més sumes. Aquest punt una institució que sembla molt interessant. Bé, el meu nom és Juan Carlos Matamala, en Jordi no ha volgut venir, però l'hem arreglat, i jo m'encarregaré de fer aquesta presentació. El que volem fer és una mica presentar com està el tema del turisme, especialment el tema del turisme cultural, d'una forma molt per damunt, tampoc podem aprofundir, el tema del turisme gastronòmic, per una banda, i després ja específicament el tema del turisme gastronòmic referit al cas del peix i derivats. Després presentaré dos casos especials amb els quals vam fer des de la Universitat de Barcelona, molt breument, que estan relacionats amb aquest tema de turisme, peix i gastronòmic. I esperem començar allà. Bé, hem començat aquesta presentació donant uns petits punts de... Donant unes petites pinzellades de com està la situació actual del turisme al nostre país. Bé, primer que és un motor econòmic, evidentment, i aquí ja no hi ha res a valorar, sempre ho hem comentat. Tenim en compte que el nostre país és la principal destinació turística a nivell europeu i la segona a nivell mundial. Només està superat per França, Estats Units, depèn dels anys. A vegades només és França i a vegades és Estats Units i estem una mica així. Encara que hi ha algunes destinacions molt emergents que ens superaran, com el cas de Xina, d'aquí uns pocs anys. Una de les característiques principals del turisme al nostre país és que s'està incrementant perquè la gent té més temps lliure, fa més ponts, està aprofitant més el temps. De fet, si analitzem el que està ocorrent ara amb la crisi econòmica que estem vivint, la gent fa molt més turisme de proximitat. No fa aquell que hi ha llats, sinó que el que fa és aprofitar per fer petites escapades de cada setmana, de petits ponts, etc. I es queda i fa el gasto líquid, el qual és molt important. Aquest turista actual el que fa és demanar uns serveis cada vegada més variats. I degut a algunes circumstàncies alienes, s'ha observat un increment de la seva participació. Bé, una de les principals característiques, és que ja les sabem tots, és que en el nostre país el principal segment és el de la sobreplatja, no és que més té, aquí davant d'un temps. Després, la concentració està bàsicament en el llevant, tota la costa mediterrània, així com les illes, que es poden mullar, i les Canàries. Tot això concentra el 71% del turisme al nostre país. Curiosament, en el nostre cas, el turisme cultural no arriba, bueno sí, és un 10-12% del turisme total, mentre que altres destinacions, que després ja veurem una mica quines són, és superior al 20%. Hi ha altres països que tenen millor imatge com a destinació cultural que el nostre país. Estic parlant com a conjunt, no ens oblidem. No és el mateix Barcelona, que sí que té un component cultural molt important, o Madrid mateix, o Sevilla mateix, que sí que tenen un component cultural més important que el conjunt d'Espanya com a destinació turística. D'acord? I de la mateixa manera, el turisme de natura i el turisme rural no arriba encara a un 10% del total del turisme rural. La imatge que hi ha, això és una enquesta que va fer Tour Espanya, si no recordo malament, el 2004. Espanya presenta una de les millors qualitats de platges d'Europa, per damunt d'Europa i cuenca mediterrània. De fet, superant a Grècia i fins i tot a França i Itàlia, que això és important, com França i Itàlia. També té una bona relació qualitat-preu, de fet és el país més valorat, en quant a servei turístic. En canvi, com ja comentàvem, el tema de l'oferta cultural està bastant infravalorat comparat amb els països de la regió. I la gastronomia.
L'abstenció està molt mal vista en el nostre país. Per què? Entre altres coses, per l'imaginari que tenim encara, que tenen els turistes encara. Clar, si el que se li oferim als turistes, sobretot en els llocs de destinació de sol i platja, és la paella o similar, que de vegades no arriba ni paella ni no, acompanyada de la sangria, quina imatge culinària poden tenir del nostre país? D'aquesta manera el que s'imposa és fer tot un esforç per mostrar els valors gastronòmics de, que tenim, i en tenim molts. En aquest sentit, s'ha de dir que el fenomen turístic com a tal, totes les destinacions estan competint. Ja ho feien abans, però ara més. En el sentit que vivim en un món cada vegada més globalitzat. És més fàcil anar als llocs, actualment que fa uns anys. És molt més fàcil traslladar-se, els bitllets d'avió, els low cost, tot això ens possibilita una mobilitat que era impensable fa uns anys. Què passa en aquest sentit, en aquest context de globalització? Que aquestes destinacions estan competint cada vegada més entre elles. Què poden fer per millorar el posicionament d'una de les nostres destinacions? Doncs, per una part, donar més importància a aquests tres factors importants que estic aquí marcats. I que són la singularitat, és a dir, que la destinació sigui singular, específica, diferent, que sigui autèntica, i que mostri la realitat, els valors del que hi ha en aquella destinació, i que tingui un component d'identitat. Per exemple, des de Turisme de Catalunya, des de la conselleria que els ponen que la porta, Consell, que és la innovació, l'empresa és un vídeo més, s'està fent un esforç molt important per posicionar l'identitat catalana com un recurs turístic més. És un projecte que està en marxa i s'està potenciant. Però resumint, tenim aquests tres factors, que sigui singular, que sigui autèntic i que sigui identitari, i on millor es pot reflectir, però un dels llocs on millor es pot reflectir és en la gastronomia. Què hi ha més singular d'una destinació, d'un lloc? Els valors gastronòmics. Què hi ha més autèntic? Les receptes tradicionals. I què és més identitari? Aquesta mateixa recepta tradicional. Això no vol llevar que no hi hagi tot el sistema d'innovació i de creació i de novetat de les creacions culinàries. Perdó. Però la base està en el producte de la terra, normalment. En aquest cas de la mà, millor dit, és el que analitzarem ara. D'aquesta manera s'estan intentant desenvolupar tota una sèrie de nous productes per diversificar l'oferta turística, tant a nivell espanyol com a nivell de Catalunya, que entrarem més en profunditat, una mica més en va. Bé, es tracta de potenciar les destinacions alternatives i complementàries que els de sol i platja, que com hem vist, són els principals del nostre país, i que estan centrats en tres bandes, en tres aspectes bàsics. Primer, el turisme cultural, que ja no entraré perquè és molt, molt ample el tema, però simplement comentar algunes coses com les diferents rutes. Parlem del Camí de Sant Jaume, parlem de la Ruta de la Plata, la Ruta del Califato, etcètera. Són, hi ha moltes rutes culturals i també són moltes les que estan posant en marxa en el cas de Catalunya. Diferents events importants, celebracions, i el tema de la gastronomia en si, com un sector, com un subsector dintre del turisme cultural. Després tenim el tema de turisme rural i ecoturisme, que inclou rutes, parcs naturals, etcètera, però que també té un component important vinculat a la gastronomia, ja que és el que la gent menja en aquests allotjaments de turisme rural, i que només són aliments que estan vinculats. De la mateixa manera, tenim ja el subsegment específic, que és el turisme gastronòmic, i que bàsicament fins ara s'ha recolzat en els productes de denominació d'origen o indicació geogràfica protegida, etc. També existeixen totes unes xarxes de centres d'interpretació i de comercialització de productes alimentaris,
també la celebració de multes i jornades gastronòmiques. Després veurem uns quants exemples. Però com podem veure, hi ha tot un sistema ja plantejat envoltant l'astronomia. Després ja veurem exemples específics i vinculats al tema piscícola. Bé, quan intentem parlar una mica del turisme gastronòmic, ja més específic, hem de tenir en compte uns quants aspectes. En primer lloc, que la gastronomia pot convertir-se en el factor decisiu per a la planificació d'un viatge. De fet, per posar un exemple, la gent quan va a Portugal ja directament va per el bacallà. És la imatge que teniu. O la gent que va a Galícia, molta gent ja va directament per el marisc del cou i de més. Vull dir, hi ha destinacions que estan molt vinculades al producte gastronòmic. En altres casos, si podem passar a La Rioja, el vi, el País Basc, País Basc, Castúria, el sidre i sidreries i demés. I això pot condicionar com faràs un viatge, un turista potencial. El segon punt que vull marcar és que és un producte turístic que té un component que està molt vinculat al desenvolupament del sector turístic i la necessitat de diversificació. És a dir, si ofertem molts productes gastronòmics, estem ampliant l'oferta turística, d'alguna manera. D'acord? Després, una de les característiques bàsiques del tema gastronòmic és que els turistes poden deixar de fer moltes coses per no de menjar. Això sí que ho faran. Poden menjar millor o pitjor, però menjaran. El cas és posar-los davant, fer una oferta atractiva d'aquest menjar que els volen potenciar. D'aquesta manera, el que aconseguim és, per una banda, que hi ha un consum local, o sigui, que quan arribin, de veritat, s'interessin per aquests productes que volen promocionar. Aquí s'està fent molt bé, la gamba. No estic descobrint res nou. O sigui, que hi ha tot un posicionament de la gamba de Palamós. I d'altra banda, hem de tenir en compte que els productes alimentaris són un dels principals souvenirs que es porten els turistes per regalar a la gent o per consumir després la seva casa. Clar, en el cas és molt fàcil, en el cas d'oli, vi, embotits, etc. És molt fàcil. En el cas del peix no és complicat, a no ser que siguin anxoves o de més que sí que es poden portar. En el cas del peix és una mica especial, hem de ser conscients. Després, també hem de tenir en compte que el turisme en si és, de veritat, una plataforma que pot promocionar els productes i les marques alimentàries. De fet, si algú de vosaltres va a una fira turística, a un Confitur o de més, hi ha tota una part important de cada un dels estats, dels països o de les comunitats autònomes, que estan dedicades exclusivament al tema gastronòmic. Després, anem una mica al cas de Catalunya, però tothom que fa turisme té el seu apartat de gastronòmic. De fet, s'han fet ja tota una sèrie d'accions de promoció que en el moment han estat sempre finançades per les administracions públiques, encara que hi ha tot un sistema d'introducció del capital de les empreses privades per la promoció d'aquests productes turístics. Aquí us poso dos exemples. Ja l'any 2001, ja fa temps, es va establir un conveni per promocionar la cultura gastronòmica espanyola fora, que la va signar la Secretaria d'Estat de Comerç i Turisme, la Federació Espanyola d'Hostaleria i la Fundació Espanyola de Nutrició, en col·laboració de l'Acadèmia Espanyola de Gastronomia. Això a nivell estatal. A nivell espanyol, a nivell de Catalunya, també deu ser del 2002 o 2003, no estic segur, Turisme de Catalunya va apostar per la promoció de la cuina catalana creant un club de producte, un club de producte propi, que és el club de gastronomia, que després en parlarem. Vull dir que hi ha tot un interès per part de les administracions públiques per promocionar aquest segment de turisme. Després, si tinc temps, parlarem una mica més del cas del club
taxonomia de Catalunya, en el qual estan representats tant les administracions com moltes empreses privades, tant les directament implicades en la producció alimentària, en la producció d'illa i demés, restaurants i demés. Hi ha tot un ampli ventall de representació d'empreses privades que estan vinculades al grup de Barcelona. Bé, una altra de les, dintre d'aquest segment de turisme gastronòmic, hi ha tota una línia que és la de la creació de les rutes gastronòmiques. Què són exactament aquestes rutes gastronòmiques? O què haurien de tenir-ne? En primer lloc, han de tenir assegurada una producció bàsica d'un producte determinat i estable, diguéssim, i que permeti la possibilitat de comprar-lo, aquesta producció, i consumir-lo, d'acord amb les diferents normatives que hi ha. Clar, si es vol crear una ruta gastronòmica, hem de fer que passi el segon punt, que és que hi hagi un número mínim d'integrants en cada ruta que justifica la seva apertura. O sigui, no, perquè després volem un exemple o dos, i no es tracta de simplement fer un dibuix en un mapa, sinó que és un tema molt més complex. Hem de tenir una normativa reguladora, hem de tenir un ens de gestió que tingui garantit el funcionament d'aquesta ruta i que hi hagi tot el material promocional, ja sigui la senyalètica, ja sigui els fulletons, ja siguin les guies i demés. Clar, com us deia abans, és que és molt difícil, molt fàcil dibuixar un mapa i crear, doncs, per dir la ruta d'anxova, tal, tal, tal. Però ha de tenir un contingut. O sigui, hem de tenir un llistat de llocs on es pugui comprar l'anxova, un altre llistat, o no el mateix, de llocs on es pugui menjar l'anxova, equipaments on es pugui estudiar o es mostri el procés de l'anxova, com pot ser un preu de l'anxova d'escala, tot això amb uns horaris, amb uns preus i de més. I en el cas de restaurants i botigues, que l'anxova sigui de denominació d'origen de la que ens interessa, que tingui un procés de qualitat adient. O sigui, no és tan fàcil. A cada un dels establiments que s'adhereixen a una ruta se li haurà de donar una marca de qualitat, perquè sigui de veritat un element que estigui en disposició d'estar incorporat a la ruta. Clar, i demanar això implica que cada un dels establiments hauran d'apoquinar una mica. No es tracta de grans quantitats, però sí de pagar una mica per garantir aquests mínims estàndards de qualitat turística. De la mateixa manera, per exemple, hotels que ofereixin menús basats en el nostre producte que estem promocionant a la ruta. Clar, per sortir a la guia, per sortir tot això, doncs també hauran de pagar una mica. És una mica la filosofia que porta també el tema de clubs de producte que tenim aquí a Catalunya, amb el club de gastronomia. Bé, què més permet l'establiment d'aquestes rutes? Per una part, valoritzar els aliments regionals i la cultura gastronòmica local. D'altra banda, estimular el desenvolupament de cellers de qualitat com aquestes denominacions d'origen o indicacions geogràfiques que hem parlat. I finalment, el que esperem tots és una dinamització de l'economia local a través de la posada en valor d'aquests productes gastronòmics que volem integrar dintre de l'economia. Bé, hi ha quatre tipus bàsics de rutes gastronòmiques establertes. Tenim el cas de les rutes gastronòmiques per producte, que és la més evident, i aquí tenim un parell d'exemples. La ruta del jamón ibérico, queso de oveja, Extremadura, la ruta del vi del Consell Regulador de la Universitat d'Origen de la Rioja, o aquí la ruta de l'oli de Ciutat. Després tenim el cas de les rutes gastronòmiques per plat, com és el cas de la ruta del Xató, que tenim aquí,
sidra per Navarra i Guipúzcoa, ja n'hi havíem parlat. Després, el cas de rutes ètniques gastronòmiques, aquesta és una mica més complicada i no està tan, tan desenvolupada, però d'alguna manera està vinculada a la immigració o a la immigració. A immigració o a immigracions. Per exemple, aquí us he posat l'exemple dels roteiros integrats de Quarta Colònia, que és el Brasil, i que mostra la cuina italiana dels descendents que van arribar al Brasil i que viuen en aquesta zona. Es podria fer el mateix perfectament a Buenos Aires amb els italians que hi ha. I després tenim el cas de rutes històriques, que impliquen degustacions de productes històrics. De fet, s'està fent, en el cas de la ruta dels cibers, del cap de setmana ibèric, una recreació del menjar iber de fa 2000 i pico d'anys. Tant degustacions com la forma de preparar els aliments. O també en el cas del camí del Bons Homes, el camí dels càtars, que es fan sopars, que s'organitzen sopars càtars, en un moment determinat, amb una petita trampa, ja que, per exemple, els càtars eren vegetarians, però en aquests menús sí que ofereixen carn i diuen que seria carn a l'amo de càtar. És una innovació, una cosa històrica. I després veurem també, per exemple, una activitat que està proposada en una ruta nova, que és la ruta dels fenicis, que en parlarem una mica més extensament. Bé, com us comentava, aquí tenim algunes rutes, com la ruta de la oveja o del jamón ibérico, que han estat promocionades per les comarques. Aquestes, desgraciadament, són d'aquestes rutes que no funcionen com a tal, en el sentit que són una línia en un mapa i simplement un llistat, no hi ha res més. O sigui, no et garanteixen que aquella tenda estigui oberta, ni quins horaris, ni quan, no et garanteixen que en aquell restaurant puguis trobar el formatge que tu estàs promocionant, etc. És un fracàs, que per estar venent fum. O sigui, és interessant a nivell, diguéssim, més purament cultural o fins i tot antropològic, i dir, sí, aquesta és la zona del pernil, o aquesta és la zona del formatge d'ovella, però no intentar promocionar-ho d'una forma turística. Estem d'acord, no? Com us comentava, en el cas de de cap de setmana ibèric promocionat per la ruta dels cibers, en la qual es fan aquestes demostracions i recreacions del menjar ibèric. Bé, hi ha altres programes, a part de les rutes, evidentment. Per exemple, celebracions gastronòmiques. Aquí tenim molts exemples. Calçotades, la Pet del Cargol, o les festes de la cloïssa que es fan a Galícia, que mengen tones i tones de cloïsses en un dia o dos. I la gent va, però aposta. Hi ha molta gent visitant. De la mateixa manera, a la mateixa Galícia, el tema de la sardina durant Sant Joan. O sigui, és una forma de promoció. Aquí vull fer un petit incís. Moltes vegades, quan parlem de turisme, estem pensant en els turistes de fora, de molt llunyans. Però no, hem de pensar molt de cops en el turisme de proximitat, que són els que poden venir els cap de setmana, cada cap de setmana, a fer l'estança i a menjar. Un bon exemple que podem trobar, no sé si bo o bé, millor dit, però un exemple que tenim és el cas de, per exemple, Vilanova. No és un poble turístic, o no és una vila turística, però els cap de setmana està ple de gent de l'àrea de Barcelona que va menjar. Jo us dic, no és turístic perquè hi ha molt poc hotels, hi ha molt poca pernoctació, però sí que hi ha molta gent que sí que aprofita per anar a menjar. I com sempre, com aquest, hi ha molts pobles a tota Catalunya que es aprofiten per aquesta característica, que són llocs gastronòmics on va molta gent a gaudir-ho. Com us comentava, no hem de pensar tant en el turista de fora, molt de cops, sinó volcar-nos al turista interior, o el de proximitat, que és el que ens podrà omplir els nostres restaurants i comprar les nostres botigues, etc. Bé, a part d'aquestes celebracions gastronòmiques populars, tenim les jornades gastronòmiques específiques,
I us he posat l'exemple de Sageta, no? Que segur que ho coneixeu millor. No? Després tenim events culturals especials, com l'invent que es va fer de les jornades de degustació modernista de l'any Gaudí 2012 a Barcelona, que es van recrear tots uns plats que tenien forma modernista. De la mateixa manera, el fòrum es va intentar fer, també, però ja sabem com ha anat el fòrum. I després tenim una altra iniciativa que està sortint ara, que és el tema Slow Food. No entraré perquè suposo que tots sabeu el que és. Bé, ara ja anem a parlar específicament d'uns casos concretos i ja més vinculats al tema del peix. Bé, des de l'any passat, l'Institut Nacional de la Cultura del Perú va declarar que la gastronomia peruana és un patrimoni cultural de la nació. A més, aquesta mateixa institució, aquest Institut Nacional de Cultura, ha sol·licitat a la UNESCO la seva incorporació de la gastronomia peruana com a patrimoni cultural immaterial de la humanitat. Mèxic ja ho va intentar l'any 2005, i van denegar, però per lo vist perquè l'expedient no estava ben complet. En el cas de Perú, encara no sé quines possibilitats té, no vull dir ni que sí que no, per mi sí, podria ser-ho, a nivell particular. I clar, una de les apostes que ells fan és que és el resultat de més de 5.000 anys d'història culinària, que ha estat un pont entre Orient i Occident, entre Nord i Sud, i en el cas específic de Perú, el peix és superimportant. De fet, és un dels majors productors de peix del món i el consum de peix en aquell país és importantíssim, tant a la part litoral com a la pròpia Amazonia, que hi ha molt de peix de riu que en el qual no podem traduir. De fet, si entrem al portal de turisme de Perú, té un apartat especial que es diu Perú con mucho gusto. Ara veurem un parell d'exemples més, però pràcticament tots els països i totes les regions dels països, dintre del seu portal de turisme, tenen l'apartat gastronòmic. I en gairebé tots hi ha un apartat vinculat al peix. Clar, en els països on tenen peix, evidentment. Com podeu veure aquí, ja en l'entrada del portal, les fotos que es posen és bàsicament peix o productes de... Si anem triant les diferents opcions, podem trobar, per exemple, en el cas de la cocina de la Costa Norte, pues els principals plats i que estan bàsicament vinculats al peix. Langostinos, mariscos, cangrejos, etc. I evidentment el plat estrella o més conegut de Perú, que és el ceviche. Suposo que ho coneixeu, però és un peix marinat acompanyat de varies segons els llocs del país. Aquí tenim una peruana que després li podeu demanar la recepta i un tonacet el fa molt bo. De fet, amb això també volia dir que el cas del ceviche és que s'ha convertit en l'icona nacional del Perú. Encara que es menja en molts països més, pràcticament a la part del Pacífic, des de Xile fins a Mèxic, es fan ceviches, en canvi tothom l'associa amb el Perú. I és un de les icones principals d'aquest país. Bé, més exemples d'aquestes coses que estem veient. En el cas del portal de turisme d'Espanya, que és el portal de Tur Espanya, una ruta que s'han inventat és la ruta de l'Espanya Verde, que és tot el nord d'Espanya, com s'ha dit, l'Espanya Verde. Tenim l'apartat de gastronomia, evidentment, ja us he dit que pràcticament totes les... tots aquests portals tenen aquest apartat. I clar, què ens trobem? Vieiras, chipirones, merluza. El peix. El peix sempre tan important. També en aquest mateix
portal, que és el de Tour Espanya, en, el, en la secció específica de gastronomia en general de tot el país, encontrem on ens podem trobar amb aquest apartat, que és el de roses com a cuina nativa de la Mediterrània. Clar, a part de parlar del booty, evidentment que és el tema de moda, a part de parlar d'això, també pues, ens compta que la rosa se'n menja molt un peix. Clar, amb això vull dir que també, des del punt de vista gastronòmic, tenir aquestes figures com el Ferran Adrià, o ara els germans Roc, amb la tercera estrella, ens posicionen molt bé en el mar, en la part de a nivell turístic. Encara que no sigui tanta la gent que tingui l'oportunitat de poder disfrutar d'això, tant per preu com per llista d'espera com per de més. Al final de l'any no és tanta la gent que pot entrar al Bulli o pot anar a Can Roca i de més. Però, si anem, d'alguna manera sí que fa una referència molt grossa al lloc on està i sí que permeteix que hi vagi més gent al poble o a la regió en la qual estan ubicades aquests equipaments estrella gastronòmics. Un altre exemple també d'això de portals de turisme. En el cas del portal de turisme de Portugal ens trobem el cas de Azores, que pràcticament està dedicat al peix. També a la mateixa pàgina tenim l'apartat general de gastronomia de tot el país i poden seleccionar per regions i per diferents regions i ciutats de Portugal. Com us dic, això passa pràcticament a tots els portals de turisme que podem trobar. Us suggereixo a tots que feis una búsqueda algun dia, si teniu temps, de mirar unes quantes coses i per un sort també les tenim. Bé, a nivell de Catalunya, aquest club de producte de gastronomia del que us he parlat abans té el seu propi portal, està associat al de turisme de Catalunya, però és un subportal propi i té com una de les rutes que té, és la de ruta dels productes del mar. I aquí teniu tota, després podem anar descendint, tenim la Costa Brava, la Costa de Garraf, etc. Podem entrar cada un d'ells i ens donar les diferents suggerències amb diferents restaurants, hotels i demés que podem trobar. Repeteixo, des de Turisme de Catalunya s'ha fet una aposta molt clara per aquest sector turístic, que és el de Turisme de Catalunya. Després tenim el cas dels mercats. Ara no me recordo exactament la xifra, però en el cas de la Boqueria el nombre de turistes que entren és realment increïble. No recordo, són més de 1.000 diaris, no? 2.000 o així, per recordar. Són molts. Bé, aquí n'hi ha uns quants que volen entrar. Clar, un dels principals atractius que té, per exemple, el tema de la Boqueria és la part del peix. És un dels llocs on els turistes fan més fotos. Allò m'han fet moltes comprant. Fins i tot n'hi ha molts que ja tenen el cartelito de por favor no tocar, que tothom vol tocar els catamarlans i les llagostes i tot això. També cansa. A més, amb un problema afegit, en el cas del tema del peix, que és el que comentàvem abans de souvenir. Els turistes allà poden menjar fruita, poden comprar la fruita, poden comprar els embotits, poden comprar moltes coses, però no el peix. La major part de turistes no pot comprar un peix perquè no té on cuinar-lo, no té d'això. Però sí que és una oferta, sí que és una forma de veure la quantitat de peix que tenim i que poden menjar en altres llocs, restaurants i demés. De la mateixa manera, a la pròpia Boqueria s'estan fent uns cursos per turistes, en el qual els turistes poden comprar, si donen una llista ja han d'anar comprant a les parades, i després a dalt cuinen i proven el que han fet. És una bona opció. I està tenint bastant d'èxit. Això juntarà amb una futura ruta de mercats a Barcelona, en el qual ara ja estan el de Santa Catalina i aquest de la Boqueria, i pròximament el de Sant Antoni una vegada
la infra moderat. De fet, Turisme de Catalunya, o el club de, aquest club de producte, té ja en marxa la ruta dels mercats, tant a Barcelona com a, com a altres bandes de, del país. Bé, molt breument ara, però volia comentar dos projectes en els quals estem, en els quals estem vinculats. El primer és el de la ruta dels fenicis, evidentment està vinculat en aquest fin dels fenicis, ara veurem que també s'inclourà a Catalunya, i les rutes marítimes bàsicament que tenia aquesta llei. Us conto perquè té una, com, un component gastronòmic, ara veurem. Com us deia, Catalunya formarà part d'aquesta ruta dels cibers a través de la ruta d'Aníbal. Aquí hi ha una discussió que és per on va passar exactament Aníbal amb el Celso de Pan. Sembla que, curiosament, va ser per l'interior quan es d'anar per la costa. A mi m'agradaria més que anés per la costa, és més interessant tenir mica sonar. Però les coses són com són. Algunes de les activitats que proposa, que aquesta no és una ruta arqueològica, hem d'entendre, primer de tot, sinó que és una ruta cultural. I el que pretén aquesta ruta és veure el passat comú que tenim a la Mediterrània. Repeteixo que no és una ruta arqueològica, encara que hi hagi components arqueològics. Perquè des d'aquí se'ns explicarà l'expansió de l'oli a la Mediterrània, l'expansió del pa, que també va venir d'Orient, els processos de saló, del peix, salines, de més. O sigui, no és només una ruta arqueològica, sinó que implica molt més. Les arrels de la cultura de l'espai mediterrani. Clar, també fan l'anomenat arqueosailing, que és les excursions en un vaixell per voler llocs arqueològics, com això. Fan itineraris d'arqueologia subaquàtica. Clar, aquí està molt vinculat al tema de la vinya, el vi, el tema d'àmfores, tot això. Immersions, també. I després el tema que més ens interessa, que són itineraris amb vinculats al paisatge cultural i el pescaturisme o ictioturisme. Un dels exemples principals és de la pesca de la tonyina, que ja va ser està documentada com una cosa que ja feien els fenicis. Per això deia que no només és una ruta arqueològica. Ja que això. I també, pues, vinculat a això, tot el tema del processament del peix una vegada s'havia pescat. De la mateixa manera, es fan recreacions del mellà fenici, amb el qual, evidentment, el peix té un paper important, i activitats altres activitats vinculades a aquesta arqueogastronomia. De fet, l'any passat va celebrar el primer congrés de Food Culture a Estrasburgo, i un dels eixos d'aquest congrés va ser el patrimoni cultural gastronòmic i els itineraris culturals, en el qual va estar representat aquesta ruta dels fenicis explicant les seves tendències. I ja per acabar, molt ràpidament, una altra experiència que estem fent vinculada amb el pescaturisme és el cas de Mauritània a la illa d'Arjín. Ara us explicaré una mica molt breument en dos minuts. Es tracta d'una experiència d'etnoturisme. O sigui, no és una experiència d'anar a menjar peix exclusivament, sinó d'estar amb la gent que està vivint allà, amb els pescadors, entendre com viuen i quines són les preparacions culinàries que fan, evidentment. Però no és anar a un hotel per anar a menjar, sinó és estar i viure pràcticament amb els pescadors de la regió. Clar, això és per un turista, per un tipus de turisme molt minoritari. No es tracta de turisme de masses, per gent que li agraden aquest tipus d'experiències. Bé, això està en aquesta zona d'aquí de Mauritània, en aquesta àrea de Mauritània. És una petita illa, aquesta d'aquí, en la qual encara queden restes dels secadors de peix de fa 400-500 anys.
De fet, era molt important en aquesta regió. Aquí hi ha una, és el banc de pesca malitano, o sigui, hi ha molt de peix. I el que es feia era agafar-lo, aixugar-lo, el sol, que es fa, la veurem alguna foto, i es comercialitzava cap al Sàhara. I era un, bàsicament una producció immensa de peix sec per al transport per al desert. Aquí estan les restes d'aquests lloc on es jugava el peix, aquí ampliat. La pesca, tal com es fa avui en dia, d'aquest tipus de vaixell, que és de tipus jetí, encara que sigui allà baix. De fet, hi ha evidències de que els propis fenicis van arribar fins allà, com a assentament. No, com a, no, no ho van colonitzar, però sí que van tenir un petit assentament. Com és el processament del peix? O sigui, aquí tenim antigament com es feia, igual es fa ara, es pot aixugar d'aquesta manera o d'una altra cosa després. I després l'obtenció, això són mújols, els ous, que després també això s'aixuguen i són producte de consum. El tema del peix ho fan, una vegada ja està pescat, el processament el fan les dones, curiosament. Aquí són els aixugadors de peix actualment. Clar, és un atractiu turístic veure això en funcionament. Igual que a Islàndia, els aixugadors de baquella. També hi ha gent que l'aixuga a terra. I finalment comentar-vos que aquest, el sous aquest, el nom que té en francès, és el nom de botarga, és un producte slow food, actualment, el celler és slow food. I té el problema que gràcies a aquestes etiquetes de qualitat pràcticament s'exporta totalment i ells se n'han quedat sense. Això és un també dels problemes que s'ha d'analitzar des del punt de vista de la població local. Que posant valor a segons quins productes representarà que la població local no la podrà menjar. Bé, bueno, com aquí la cambres. Que afortunat sigui el que pugui. Bé, ho deixem aquí, si després volen fer alguna pregunta o alguna cosa. I doncs, moltes gràcies.